Aquest ha estat el darrer punt que li ha servit a Dani Gimeno, número 112 de l'ATP, del Club Tenis València per endur-se la quarta edició de l'ATP Challenger Tarragona Costa Daurada. Aquesta competició del circuit ATP porta disputant-se des del dissabte passat al Club Tenis Tarragona, acollint primer una pre-prèvia entre tenistes de la comarca que va donar la possibilitat de classificar-se per a la prèvia als dos finalistes. La competició en si va començar el cap de setmana, amb la prèvia, i durant la setmana s'han disputat els partits de les dues modalitats, la individual i la de dobles masculina, celebrant-se la final de dobles el dissabte i la individual el diumenge. La competició ha comptat amb un cartell de primer ordre, amb 4 top 100 de l'ATP, com són l'australià Peter Luktak, número 69 del món, i els nacionals Óscar Hernández, número 72, Marcel Granollers, 79, i Beto Martín, número 98 de l'ATP, que ostentava el títol de guanyador de les dues darreres edicions, però arribava tocat al Challenger, després d'una lesió al trofeig de Bucarest. Aquesta és la quarta edició del torneig Open Tarragona-Costa Daurada. La participació cada any tenim un molt bon quadre de jugadors. La veritat és que és l'esdeveniment més important que fa el tenis Tarragona en aquest sentit, no? Tenim aquesta prova de l'ATP, que és un Challenger de $50,000. Doncs el campió s'emporta un premi de més de 6.000 euros i més de 60 punts ATP. Vull dir que és un torneig que pensem que ja el fem aquesta setmana, ara a l'octubre, perquè és una setmana bona pels jugadors que encara volen recollir alguns punts de l'ATP. I bé, de cara a nosaltres, el club és un torneig que els socis del club hi poden veure una setmana de tenis molt bona. Tot i que és la quarta edició de l'Open Tarragona Costa Daurada, les competicions nacionals es porten disputant des de 1973 amb el prestigiós trofeu Mateu i Mateu, tot i que van evolucionant fins a convertir-se en un campionat internacional. Més endavant, va compartir nom amb el torneig Ciutat de Tarragona, que es va convertir en torneig ATP, en categoria satèl·lit, i amb una dotació econòmica de $25,000. Va haver uns anys que es va deixar de realitzar i bé, ara doncs, el club es va anar renovant mica en mica, ha anat fent gran, i es va tenir la idea de tornar a recuperar aquell torneig Costa Daurada que s'havia fet aquests anys 70. No? I la veritat és que aquesta és la quarta edició des de que es va recuperar i bueno, esperem que siguin molts anys més. A la final individual han arribat l'italià Paolo Lorenzi, número 106 de l'ATP, i el valencià David Gimeno, número 112. Des d'un primer moment, el valencià ha marcat el ritme del partit, escapant-se amb un 4-0, però l'italià ha reaccionat, arribant a un 5-4. En aquesta fase del partit s'han viscut punts molt disputats, però finalment Gimeno s'ha endut el primer set amb un 6-4. El segon set ha estat un bufar i fer ampolles per a valencià, davant els nombrosos errors no forçats de l'italià, que l'han dut a perdre per un contundent 6-0. Torneo increíble, ¿no? Si lo ha ganado, ha ido increíble, pero bueno, la verdad que los dos primeros partidos bastante bien, el de la semifinal pues el que más se me complicó y el de hoy pues menos el ratito ese del 4-0 al 4-3, que es donde pasa un poquito más de nervios quizá o de apuro, luego en el segundo ya ha sido muy, muy rápido, 6-0 y nada, la verdad que muy contento por cómo ha ido y por la victoria, vaya. Yo creo que porque he jugado un poquito mejor que los demás o a ratos bastante mejor que los demás, pero bueno, quizá el llegar un poquito más fresco que los otros y un poquito mejor de forma, vaya. Amb aquesta victòria s'endú el seu segon títol ATP de la temporada, després que fa poc més d'un mes s'endugués el Challenger Banja Luka, de Bòsnia. La final de dobles, disputada el dissabte, se'l va endur la parella formada per Petnarek Kovalčík, per un doble 6-1 a la parella Cipolla Motti. Els xiquets de Tarragona han amenitzat l'entrega de premis d'aquesta final masculina, que ha deixat un bon gust de boca al nombrós públic que s'ha desplaçat fins a les instal·lacions del Club Tenis Tarragona, que ja comença a preparar l'edició de l'any que ve.